Avui parlarem del cargol terrestre, concretament del cargol bubé. És un mol·lusc com ara els pops i els calamars. Cargol és el nom comú que reben els mol·luscos que tenen closca en espiral. Té una esperança de vida de 4 a 5 anys. La closca és marró amb franges més fosques. Mideix de 20 a 40 mil·límetres. Una de les coses més curioses d'aquest animal és que és hermafrodita. Això vol dir que té dos sexes. Poden reproduir òvuls i també espermatozoides. De tota manera, s'ha de parellar. I això normalment es produeix a la nit i dura entre 4 i 8 hores. Per fer-ho, es claven una mena de dardo que tenen, anomenat dardo de l'amor. Això ho fan per mantenir-se units les hores que dura l'aparellament. Més tard fan un forat al terra de 7 o 8 centímetres i ponen de 10 a 100 ous. 15 dies després neixen les cries. Tot això té lloc a la primavera i a l'estiu. Els dos tentacles de dalt són els ulls i són retràctils, que això vol dir que els pot amagar quan vulgui. Tenen molt mala vista, només veuen tonalitats de llum. Els dos tentacles de sota són tàctils i el fa servir per tocar les coses que té a prop de la boca. Tenen molt bon olfacte, que els serveix per trobar el menjar i també per trobar altres cargols de la mateixa espècie per poder-s'hi aparellar. Però el que no tenen és oïda, així que són sords. Aquí es poso sobre d'un vidre per intentar explicar com es desplacen els cargols. Es mouen contraient i afluixant els músculs. Si us fixeu en les imatges, podreu observar una mena d'onades que van de la cua al cap. Són els músculs que utilitza per al moviment. També fa una mena de bàbala fiscosa que li permet lliscar en qualsevol tipus de superfície. També li protegeix de ferides i de bactèries i d'atacs que li poden fer insectes, com per exemple les formigues. La bava també li permet que pugui adherir-se a qualsevol superfície, com per exemple al vidre. Aquí podem veure com puja verticalment el vidre i a poc a poc li vaig donant la volta al vidre fins a quedar totalment del revés. Durant l'hivern i les èpoques de sequera, el cargol es fica dintre la closca i tapen l'obertura amb una mena de membrana que fabriquen amb la bava carregada de matèria calcària. És una membrana seca de color blanc que sembla de paper i s'anomena l'epifragma. Fa uns 150 milions d'anys ja hi havia cargols. Això ho podem saber per als fòssils que s'han trobat, com per exemple els que veieu en les imatges. Com veieu, podien ser enormes. Mengen fulles tendres, normalment quan estan humides per la pluja. Les talla amb la mandíbula i les tritura amb una mena de llengua coberta de petites dents que s'anomena retícula. Aquí podem veure com respira. Veieu aquesta mena de forat que s'obre i es tanca? Per aquí és on respira, per una mena de pulmó que tenen. En aquest altre forat és per on defeca. Quan el cargol creix, també ho fa la closca. Cada cop fabrica una capa més gran. És per això que acaba tenint forma d'espiral. Per fer això necessiten menjar calç. Per això a vegades es mengen alguna pedreta o algun os d'animal.
Això és la closca buida d'un cargol mort. Cal tallar-ho per la meitat perquè així puguem veure l'interior del cargol. Normalment comparteix espai sota les pedres amb altres mol·luscs com el llimac o la caragolina. També dir que al nostre país hi ha moltes granges del cargol bové perquè s'utilitza tant a la gastronomia com, gràcies a la seva bava, en productes de cosmètica. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!